llegums. Jo en aquest cas m'agradaria posar èmfasi al damunt del tipus d'aliments que s'estan demanant en aquesta campanya com a prioritat. Estem veient com, d'alguna banda, Rafael abans ha qualificat aquests aliments com de llarga caducitat, però no només per aquesta característica, sinó perquè també es tracta de cereals, es tracta de llegums i es tracta sobretot de productes de primera manufactura d'aquests primers. Per tant, estem parlant dels productes que conformen la base de la piràmide alimentària humana. És a dir, amb aquests cereals obtenim sacietat, que és una de les coses que busca la campanya en les persones a les quals va dirigida, finalment, i busca també una alimentació equilibrada, encara que no ens pugui semblar per ser aliments que sempre relacionem a economies humils. Resulta que la combinació dels llegums i dels cereals en el mateix àpat ens aporta també les proteïnes completes que normalment nosaltres al llarg, sobretot de l'última evolució industrial, hem prioritzat en la carn i en els productes derivats de les carns. Però aquest, de fet, ha estat un dels secrets de l'arribada dels habitants de la Mediterrània fins als nostres dies, i per tant penso que és important destacar-ho. Des del mateix punt de vista, ja que estem parlant de persones que puguin tenir carències d'altres aliments, perquè òbviament estan supeditades a una acció social en aquest aspecte, doncs resulta que en el moment en què aquests aliments realment desenvolupaven la importància de l'alimentació humana encara no eren tan refinats com les fórmules que nosaltres coneixem avui dia. Per tant, jo demanaria també, en el cas sobretot de l'arròs i de les pastes, que es tinguin en compte de fer-los integrals també, perquè en aquesta fibra hi ha elements tan importants com el seleni o el magnesi que d'altra banda en productes més refinats no podem trobar.